per mi és el millor 10.000 que hi ha a Barcelona. Molta animació, un piques molt sant als barris. No, el fet de córrer això amb les samarretes et crida l'atenció, a més si veus algun del teu propi barri doncs t'ajudes, vinga, enganxa't aquí, és molt maco, és la part més maca potser de la carrera. I és un circuit molt pla, hi ha molt bon ambient, està tot molt ben senyalitzat i està molt bé per córrer. Hi ha molt bon ambient, en cap moment estàs corrent sol, sempre hi ha gent que t'està animant i cridant. M'he passat molt bé, la veritat. Y el circuito me ha parecido una pasada, sobre todo la llegada, que llegas con el sol reflejando en el mar, y eso es magnífico.